Del llibre Soliloqui del gos, callar com un puta. El preu a l'alça del silenci. La reproducció hermafrodita del silenci. El part anestesiat del silenci. La manutenció onerosa del silenci. L'esquena llisa del silenci. Les mans lligades del silenci. Les dents esmolades del silenci. L'esput inodor del silenci. El cervell tumefacte del silenci. El lòbul occipital del silenci. El tumor metastàsic del silenci. El silenci circular del silenci. El meu primer sonet és un poema dedicat als desapareguts. Carden amb la pistola al pit, com la neu esborrant petjades, com la boira entelant mirades, els llavis majors de l'oblit. S'estremeix de vici i delit, com la barca compta bitllets, com la nina olorant llepets, l'esfínter vedat de l'oblit. Per això crec en el refús, al cementiri i a dins l'aula del ja passat i ara on vent. I atresoro sota el barnús, a la punta de la paraula, l'upes d'augment i la sement. La sintaxi de la demència. Una, taula, parada, entre, dos, subjectes, sense, verb. Del llibre Soliloqui del gos, poema sense títol. Al cap dels anys i els desenganys, he après a posar cada cosa al seu lloc, les persones, els papers, les calces i la llengua d'oc. Encotillar la vida que de vegades m'espanta perquè m'encanta i la vull mesurada, sospesada, arxivada, etiquetada, classificada, llistada, rendida. Jo mateixa, per estranys viaranys, he acabat segrestada en un calaix, del qual he perdut la clau i fins al pany. Fa estrany, d'aquí dins estant, viure a les palpentes sense ser cega encara, mentre a fora el món vessa, grinyola, es perd i s'equivoca. Reuneixo forces per desobeir un dia tant d'ordre i desconcert.